Avui en dia ja no parlem de canvi climàtic, parlem d'emergència climàtica. I parlem d'emergència climàtica perquè ja és urgent que actuem, que deixem de parlar i comencem a actuar. Per això el Casal Font d'en Fargues, que és un espai de trobada de tothom, de tots els veïns i veïnes del barri, volem convertir-lo en un espai més ecològic i sostenible. El nostre projecte pretén fer un estudi energètic del casal per tal d'adaptar tot allò que es pugui per tal que estalviem energia, estalviem recursos i reduïm l'impacte mediambiental del casal. Ens agradaria convertir el casal en un refugi climàtic, que sigués per tots i que fos també un exemple i un model d'aprenentatge per tots els veïns i veïnes i que tots puguem contribuir a aquesta sostenibilitat més ecològica dins del barri.